Ets a classe mirant un capítol de la sèrie Black Mirror, de Netflix. És molt interessant i estàs enganxada a la trama, però no sabries dir quanta estona el portes mirant. Podrien ser uns minuts, unes quantes hores o fins i tot tota la vida. Has anat tants anys a l'escola que has perdut la noció del temps. Canvies de posició i un full cau del pupitre. El reculls i abans de posar-lo al calaix el llegeixes. Res és el que sembla. Fas una ullada inquieta al teu voltant. Tothom està molt interessat en la trama. La teva companya et mira, somriu i torna la vista a la pantalla. Potser és hora d'anar un moment al vàter, penses, però et perdries part del capítol. Què fas? Anar al vàter? Continua mirant.